marxar també, convertir-se en un elefant, però es va quedar amb nosaltres. Jordi Moles al baix! Nosaltres, com que ja veieu, som una família. Ens encanta sempre fer-nos la foto de família. Amb la qual cosa, si no us fa res, pugeu cap aquí dalt, farem una foto dels plegats, que sembla. Nosaltres ens fa molta il·lusió. Us apunteu? Foto de vídeo. Però si faltem la meitat, tu. Ha de pujar l'altra meitat o parem de tocar, eh? Esto es vídeo. És que us volem tenir tots fitxats. Heu d'entendre que nosaltres estem intentant arribar a 100. Per això, a 100 elefants, a veure si arribem a 100. Moltes gràcies. Ara sí, vinga. Sigue siendo vídeo. Moltíssimes gràcies. Escolta, algú vol acabar de cantar o què? No? No, home. Què passa? No us sabeu els temes o què? Vídeo, vídeo.